L'onada de calor arriba avui al seu punt àlgid amb temperatures que a Catalunya s'espera que superin els valors registrats fins ara en un mes de juny. Com veuen, a la Costa Daurada, en qualsevol cas, es preveuen valors més moderats, més alts a l'Alt Camp i una situació més complexa més a l'interior, a la Conca de Barberà, on avui s'han de registrar les temperatures més altes al Camp de Tarragona. Una situació que, de fet, s'ha d'allargar almenys fins dissabte. Avui, per exemple, s'han registrat les temperatures més altes del territori a l'Alt Camp, amb gairebé 34 graus, molt similars a la Conca. I fins i tot al Tarragonès, a Constantí, per exemple, s'ha registrat temperatures per sobre dels 30 graus. Al litoral, com és habitual, baixa aquesta xifra, poc, això sí, a Tarragona s'han marcat els 28 i al Baix Gaià les temperatures més baixes registrades avui, al voltant dels 27 graus. Bé, amb aquestes altes temperatures augmenta també el risc d'incendi en casos com el que s'està produint a la Torre de l'Espanyol a la Ribera d'Ebre, l'incendi més important a Catalunya dels últims anys. Protecció Civil ha elevat a nivell d'emergència el pla Infocat pel foc que continua descontrolat i que ja el converteix, com dèiem, en aquest incendi, un dels més importants de la història. El risc d'incendi a tota Catalunya va de perill moderat a alt i, com veuen, a la zona occidental del territori és on hi ha el perill més elevat. D'altra banda, continua activat el sistema d'avaluació de risc d'incendi, el pla Alfa, aquí el veuen, amb els nivells 2 i 3 sobre 3, per tant, amb nivells màxims, sobretot en aquesta zona de les comarques tarragonines. Aquest pla, el pla Alfa, dona suport a les decisions que es prenen des de la Direcció General, que preveu el moviment d'efectius, la coordinació amb els bombers i Protecció Civil i també les diferents autoritzacions per fer foc o els avisos de perill a la població. Per tant, en aquestes hores del dia, en aquesta setmana especialment en plena onada de calor, cal extremar moltíssim totes les precaucions.